Hola, popus. No sé si ho esteu veient, no sé si ho esteu notant, però avui em professionalitzo com a youtuber. A ver, nos ponemos en situación. Jo no he estat fent res de YouTube durant tot l'estiu, però què passa? Que hem recordat que a casa tenim una càmera blogger superbona, la qual estic utilitzant ara, i puc gravar pues, el micro amb el mòbil. Així que literalment sóc un youtuber, ho estic fent tot bé. Anem a començar superbé. Vale, m'he despertat amb ganes de gravar a saco. Bueno, mentira, me'n vaig anar a dormir amb ganes de gravar. M'he despertat avui pensant, no vull sortir del llit per res al món. Així que m'he dutxat i faré l'única cosa que puc fer quan no vull sortir del llit, anar a esmorzar fora. Així que vamos a ello. Primer de tot, el que veig és que aquí m'ha sortit un granaco horrible, així que em ficaré una miqueta de rosa mosqueta antes de marchar y ya está. Y nos vamos todo el día juntos. Todo el día no, què digo? Tot al finde. El que passa és que encara no he utilitzat mai les notes de gravació de l'iPhone i no sé ni com es canvia el nom i em surten coses com superrares, tipus col·legi. Ara, a la gravació que estic fent ara, Jardins de Can Sumarro. Vull dir, no ho sé, jo em vull ficar només Rosa Mosqueta i gravar-ho i ja està. Vale, tinc literalment 24 minuts per menjar tot l'esmorzar que he decidit fer el dia d'avui, divendres 30 d'agost. Són les 8 i 6. Ara puc veure l'hora mentre gravo. Això és un upgrade espectacular, les 8 i 6. Pues això, 24 minuts que tinc per menjar tot això i afrontar el dia, que no em ve gens de gust. A veure, avui m'he regalat una miqueta, perquè estava molt xiquito i si no, no hagués sortit de casa, però bueno. A tope! Aquest és el meu plató. Us agrada? Sí. A veure, popus, literalment, a partir d'ara comença el meu dia. Són les 3 de la tarda, seguim a divendres, ara estem més calmats. I ara, per fin, ja estem a casa. Avui dinarem una pasta senzilleta. M'he comprat la típica pisto de verduras con tomate per ficar-me amb una mica parmesano, fer-me una ensaladeta abans i ja està, perquè avui hem de fer moltíssimes coses. Per començar, hem de netejar tota la casa perquè està, en sèrio, pocilga a nivell que no ho gravaré, ho faré i ja està, fora de càmeres. Però és important perquè em traurà temps. També m'he de pillar a l'hotel de Bangkok perquè Booking m'ha donat un descuento que me donarà un reembolso si gasto més de 50 euros i més de 50 euros els gastaré. Així que va bé. Vale, quan ja hagi dinat, endreçat la casa i comprat lo de Booking, he d'anar a comprar-me les sabates, que no us ensenyaré quines són perquè són massa xules. Bueno, i sobretot, plats bruts, ho estic disfrutant tant aquesta sèrie de fa 20 anys, o sigui, estic flipant, Vull dir, m'agrada molt. Vale, tot el que és tema organització, neteja i tal, ha quedat a mig fer. Me quedo bastant tranquil perquè pensava que no faria res al final, però bueno, demà pel matí quan em desperti faré un parell de cosetes més i ja està. Ara vaig a reservar el hostel al que aniré els primers 5 dies de la meva estada a Bangkok per fer ceràmica. Vamos a ello. No entenc per què, perquè ho havia mirat tot com 400.000 milions de vegades. Tinc com tots els hotels que m'agraden i com que podia pagar com seleccionats i els he mirat, doncs això, 400 vegades. I ara el moment que he de pagar me costa escollir. Però bueno, a veure, són 55 euros, no? A males, vull dir, se pierden i ja està, que tampoc se perden. Dale, pues ya acabo de reservar-ho tot, així que ja lo tenemos. Este es el outfit per anar a comprar les sabates, perquè aquests pantalons són els que vull utilitzar mentre estigui de viatge i les sabates són les que vull utilitzar mentre estigui de viatge. Llavors necessito portar-los per veure com queda amb el groc de Kill Bill. Per la calle. Fem primer una paradeta per un batido a la sala d'estar, que fa molt de temps que no la trepitgem, així que de tant en quant ja està bé. L'aguacatero aquest està sobrevivint superbé, estic molt content, la veritat, perquè quan vaig arribar em va entrar una depre. Això del micròfon és com superguai, l'únic que jo no sé si se sent molt tot lo de fora, perquè la mètrica aquí me sale como brum, bum, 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 saps? Però bueno, et fa sentir bastant protagonista. L'has trobat. He decidit al final anar una estoneta al gym, vaig a banyar-me una miqueta, perquè esport no em puc fer més perquè em vaig fer molt. Quan arribi a casa faig un boxing de les sabates perquè són xulíssimes i comodíssimes. Ja he arribat a casa i no us ensenyaré ara. O sigui, les porto posades i és la millor compra que he fet en molt de temps. Estic molt content, són supercòmodes, però estic molt cansat. M'he agafat una miqueta de sushi, així que el que faré ara mateix és menjar i us les ensenyo demà amb outfit i tot.
I a més és que, mira com estic suant, acabo d'arribar a casa, és impossible viure així. Chito! M'acabo de despertar, és dissabte, són les 9:15, vaig a per suc de taronja perquè se m'antoja el que flipes. Em prepararé una super French toast i faré unboxing de les sabates xulites que m'he comprat. A veure, jo vaig entendre fa temps que jo no sé cuinar. Ara, los desayunos em surten tan bons, mireu, aquestes French toast espectaculars i no estan ni siquiera procesando. Agua. Están buenísimas. No se puede explicar. Ok, ha arribat el moment esperadíssim. És a dir, no m'he despertat de tan bon humor com em pensava que em despertaria saber que m'havia de provar aquestes sabates, però ara que ja les tengo més cerca, torno a estar molt content. Clar, vosaltres no esteu veient. Bueno, Són xulíssimes! És que tenen hasta la suela groga, vull dir, m'encanta. Caminarem les mans si fa falta perquè no s'embrutin, vull dir, de debò. Són xulíssimes. Aquí estan. Són precioses. Venen com el xamboi amb un certificat d'adopció, vull dir, estic flipant. Mireu-les! Ping! Ai, el guardarem tots els altres certificats d'adopció que tinc ara mateix. I mireu quina planteta més bona he trobat pel carrer. Ma mare sempre diu que aquesta planta és com la més gitana del món mundial, que la fiques en terra i ja arrela i creix. A mi no me passa, però bueno, la ficaré primer amb aigua i després la intentaré ficar en terra. Encara que jo en 2 mesos estic fora d'aquí, no sé qui em cuidarà les plantes, però bueno, vamos a intentar-lo. Toca una miqueta, no crec que faci falta més, no? Bueno, estem a dimarts, a les 5 de la tarda, gairebé, però aprofito que m'acabo d'acabar el llibre de Black Waters per despedir el blog, perquè més o menys, no sé si us hi fixeu, que sempre m'estic llegint un llibre diferent. El que passa és que ara he de comprar el catxarro que junta la SD amb el Mac perquè sigui compatible per traspassar els vídeos, juntar-los i editar-los, i ja està. I tinc moltes ganes d'editar aquest primer vídeo amb la càmera i amb micròfon. No sé si haurà merescut la pena això el micròfon, però bueno, ho veurem ja. Popos, si us ha agradat, deixeu un like-ament, subscriure-us i comenteu lo guapo que soc. Ciao!